La pregunta de la qual gira aquest debat és: cal regular les xarxes socials per a combatre la desinformació? Però abans de començar, per saber de què parlem, anem als diccionaris. Regular, segons el DIEC, és fer que alguna cosa es mantingui en un grau o condició volguts. Per exemple, regular la temperatura. Xarxa social, segons l'Enciclopèdia Catalana, és una zona digital amb nodes o usuaris connectats entre ells, com per exemple Instagram, Twitter, TikTok, etc. Google o Yahoo no entrarien en aquesta definició. Combatre, segons l'Enciclopèdia Catalana, és lluitar o oposar-se a alguna cosa. Desinformació, segons el DIEC, és manca d'informació certa fiable. El meu grup està format per la Sara Rodó, la Lu Guzzo, la Celia Nebot, la Maya Iranzo i jo mateix, en Martí Casado. Som de l'Institut Waldorf Trechevens i venim a defensar que sí. Sí cal regular les xarxes socials per a combatre la desinformació. El 1939 va esclatar la guerra més sagnant, l'esdeveniment més mortífer de la història de la humanitat, la Segona Guerra Mundial. Va ser el conflicte armat més gran de la història i s'estima que va tenir un cost en diners i en recursos majors a totes les altres guerres juntes. I tot va començar per la política agressiva i de les potències feixistes, principalment l'Alemanya nazi, comandada per el seu dictador, Hitler. Però Hitler no va arribar a ser dictador tot sol. A Hitler el van votar després de manipular el gruix de la societat amb discursos d'odi i mitges veritats. Però realment no cal retrocedir tant en el temps. El senyor Donald Trump també va arribar al càrrec gràcies a estendre discursos d'odi i difondre notícies falses al seu favor. Va arribar a manipular 200 notícies de gran impacte. Per exemple, va tergiversar les declaracions d'una congressista musulmana, Ilhan Omar, a qui va acusar falsament de donar suport a Al-Qaeda i de casar-se amb el seu germà per arreglar-li els papers, sense tenir cap prova de res. Trump va observar tranquil·lament com milers dels seus seguidors coneixaven en un míting enviar-la al seu país, només a l'anomenar el seu nom. Què hauria passat si Hitler hagués tingut a disposició les xarxes socials? Què passarà quan sorgeixi un nou Hitler? La informació i les dades són el petroli del segle XXI. I si arriba a mans de persones sense escrúpols, correm un gran perill. Per això creiem que és necessari regular les xarxes, per a viure en un món més tranquil i més segur. Cal, com cal regular altres àmbits de la societat, o podríem viure sense normes, sense lleis, sense mecanismes sancionadors i punitius. Què passaria a les carreteres si no hi hagués controls d'alcoholèmia i radars? Aquest mateix debat no es podria efectuar sense una regulació del temps. Voldria també destacar un aspecte biològic important. Vostès saben que l'amígdala, un centre processador d'emocions important del nostre cervell, s'acostuma a l'engany? Ned Garrett, un neurocientífic londinenc, per il·lustrar-ho, posa l'exemple que quan algú diu una mentida per primera vegada, el més segur és que tinguis una resposta emocional negativa. No obstant això, si diu o sent mentides diàriament, s'hi acaba habituant. El cervell d'aquesta persona s'adapta i ja no reacciona tan intensament, fent que ja no es puguin distingir tan fàcilment les mentides. Ara pensin en l'impacte que pot tenir en el nostre cervell la quantitat de fake news que trobem a les xarxes. Les xarxes són una eina imprescindible i són un altaveu de la llibertat d'expressió, però també són un pou de mentides i falsetats que cal combatre. I els ciutadans, per més esperit crític que tinguin, no poden discriminar què és cert i què no. Com diu Hannah Arendt al seu llibre La banalitat del mal, l'ús de la tecnologia ha de suposar una eina de caràcter emancipatori que permeti que les persones puguin desenvolupar les diferents dimensions de l'ésser humà, però sense utilitzar-la com a instrument per a sotmetre els altres. Moltes gràcies.
Bon dia. Nosaltres som l'alumnat de quart d'ESO de l'Escola del Cint. El meu equip, la Clara Roldán, l'Elsa Margenat i en Marc Besora i jo mateixa, Mercè Naranjo, creiem fermament que no cal regular les xarxes socials per combatre la desinformació. Primer de tot, què són les xarxes socials? Les xarxes socials són estructures formades per comunitats de grups, organitzacions que comparteixen els mateixos gustos o interessos. El seu propòsit principal és el de connectar persones a través de la interacció d'aquestes mateixes. Per això estan en constant moviment i són un gran canal de comunicació per difondre opinions, informació, entreteniment, vida personal i molts altres més aspectes de manera ràpida i instantània. Per altra banda, tenim el concepte de la desinformació, que segons la definició del Diccionari d'Institut d'Estudis Catalans i la Real Acadèmia Espanyola, la definició d'aquest concepte és informació falsejada intencionadament al servei de certes finalitats o, simplement, la manca d'informació que sigui verídica. Aquesta pot ser redactada i expressada erròniament, manipulada o fins i tot ocultada, anomenat un dels problemes d'aquestes plataformes. La comunicació és el procés que serveix de base a tota organització social. La revolució tecnològica que va iniciar, iniciar als anys 70 i que més tard es va difondre per tot el món es caracteritza per la transformació del sistema comunicatiu a partir de les xarxes digitals. Internet i la comunicació inalàmbrica estan canviant la nostra manera de relacionar-nos, per tant, el nostre comportament a nivell local i global. Encara que els mitjans de comunicació de masses, ja sigui la televisió, la ràdio, la premsa escrita, continuen portant el pes de la comunicació pública, és impossible negar que les xarxes socials estan ocupant un lloc molt important influint a la nostra manera de comunicar-nos. La capacitat d'influència que té l'autor, la naturalesa i contundència del llenguatge pot afectar a la nostra manera de veure el món. La desinformació es disfressa generalment en llenguatge periodístic, que dona firmesa i objectivitat al text escrit, podent així manipular l'opinió dels lectors. Normalment hi donem més importància a una persona que tingui estudis o més seguidors, però això no fa que la informació sigui verídica. I, esclar, ho hem de diferenciar de la subjectivitat, és a dir, les idees i opinions de cadascú, ja que pot comptar moltes vegades amb la confusió. Amb això vull introduir el nostre primer argument, la llibertat d'expressió, que hauria d'estar present a les xarxes socials, tal i com és un dels seus propòsits. Al imposar regulació, impedim la fluïdesa i creem un món virtual controlat quan hauria de ser lliure. Regular vol dir, segons l'Institut d'Estudis Catalans, sotmetre a una regla. El significat de sotmetre és posar sota l'autoritat d'un mateix alguna cosa. Amb aquestes definicions m'agradaria introduir una reflexió sobre el nostre segon argument, que tracta sobre la regulació. Si restringim qui té accés a penjar informació, estem fent exclusió social, creant un privilegi d'escriure quan en realitat és un dret. Amb aquesta regulació, moltes veus es silencien. El poder no el tindria el poble, un altre cop els privilegiats. Hem de viure en una societat igualitària, on ningú va per damunt dels altres. El fet de regular les xarxes socials faria que hi hagi gent amb voluntat de donar la seva opinió no ho pugui fer i li manqui el dret d'expressar-se lliurement. La cibervida no canvia respecte a la vida a la que estem acostumats, la del món real. Que siguin xarxes socials no vol dir que tinguem menys drets. Hem de ser crítics és l'actitud que hem volgut donar-li al nostre últim argument, ja que regulant les xarxes socials aconseguim que la gent sigui menys crítica i deixi d'analitzar el que llegeix. A la vida hem de saber ser crítics i valdre'ns per nosaltres mateixos. Hi ha molta desinformació que és estúpida i difícil de creure. Tot i així, ens ho creiem. I perquè ho digui algun famós no significa que la informació que trobem sigui veritat. La desinformació sempre hi serà, per tant, hem de ser crítics. Per finalitzar, m'agradaria tornar a dir els nostres arguments per donar fermesa al que nosaltres creiem, que és que no cal regular les xarxes socials per combatre la desinformació. Primer de tot, tenim que al regular les xarxes socials violaríem el dret a la llibertat d'expressió. Seguidament, al regular estem sometent a la gent creant un dret
un privilegi i la importància del criteri personal. Moltes gràcies. Bon dia, sóc la Maggie Iranzo i vinc a argumentar que sí, sí cal regular les xarxes socials per combatre la desinformació. El nostre primer argument és un argument ètic. No podem donar via lliure a la publicació de continguts reprovables, opinions racistes, feixistes, masclistes, xenòfobes i falses, que moltes vegades són mitges veritats o mentires. Aquests continguts sovint es publiquen amb l'intenció d'incitar l'odi i la violència cap a certs col·lectius o poden ser provocats per aquestes mateixes mitges mentires. Mitges veritats, perdó. El problema és que aquests continguts són a l'abast de tothom, fins i tot d'aquelles persones psicològicament desequilibrades o en situació de vulnerabilitat, que han tingut un accés limitat a l'educació i potser els manquen eines per garbellar la informació. I vostès em diran que aleshores cal invertir en educació, i és clar, nosaltres també ho creiem, però fins que no garantim un accés universal a uns estudis de qualitat, l'Estat té el dret de vetllar per al bé comú. D'altra banda, no tot pot dependre del nostre bon criteri. El bombardeig de notícies és tan gran que fins i tot per a les persones amb estudis superiors és difícil discernir el que és cert del que no. Un exemple d'això és un estudi de la Universitat de Stanford de 2017 que demostra que un 82% dels alumnes de secundària no poden distingir entre un anunci patrocinat i una notícia real. De fet, molts alumnes van donar credibilitat a un tuit informatiu només pel fet d'incloure una gran foto i sense revisar si la font era fiable. El nostre segon argument és social. L'abundància de fake news pot dividir la societat i crear grans bombolles socials. Segons el Ministeri d'Afers Exteriors de la Unió Europea de Cooperació, la desinformació és una de les preocupacions més grans dels països democràtics. Darrere de les notícies falses o fake news hi ha moltes vegades estratègies per manipular l'opinió pública i erosionar l'estabilitat dels estats o les seves institucions. Les mentides i la desinformació representen des de fa temps una amenaça global per a la llibertat i per a la democràcia. No obstant això, és actualment, atesa la velocitat de propagació de les notícies a través de les xarxes socials, quan més urgent és posar-hi remei. En tenim dades, segons el documental de Netflix, El dilema de les redes, de que cada 5 de cada 6 tuits publicats són fake news. N'és també un exemple el que ha explicat el meu company Martí a la introducció sobre la propaganda que va fer Donald Trump a base de mentides per guanyar seguidors i dividir els nord-americans. El nostre tercer i últim argument és de salut. L'exposició a tants estímuls està creant una gran disminució de la connectivitat neuronal, que té com a conseqüència una regulació emocional pobra, i aquest és un gran factor a l'hora d'aprendre, concentrar-se i memoritzar. Factor que dificultaria encara més posar tot en mans de l'educació. Les xarxes socials han de ser, les xarxes socials estan perjudicant la salut mental dels adolescents. Ja, d'acord amb aquest article, 114 escoles nord-americanes que han denunciat Facebook, Instagram, TikTok i YouTube per posar-les entre cordes. Som el món de les mentides disfressades de veritat. Com deia Plató, l'obra maestra de l'injustícia és que sembla justa sense ser-ho. El mateix podem aplicar la veritat. Gràcies. Seguint amb les paraules de la meva companya, us presento el primer argument. Si nosaltres regulem les xarxes socials, estem també regulant el dret a poder expressar-nos i a opinar. Els drets humans es van crear per l'Assemblea General de les Nacions Unides, per protegir les persones i per fer que siguin iguals. Un dret fonamental no es pot modificar, manipular o destruir, ja que està protegit. Segons l'article 19 dels drets humans, tota persona té dret a la llibertat d'opinió i d'expressió. Aquest dret inclou no ser molestat a causa de les pròpies opinions i de cercar, rebre i difondre les informacions i les idees per qualsevol mitjà sense límit de fronteres. Nosaltres creiem
que no hem de regular les xarxes socials, perquè llavors estem violant un dels drets fonamentals més importants. Sí? Llavors esteu dient que hi ha gent que podria publicar coses que perjudiquen la salut de la població, com per exemple el que la llegia treia la Covid-19. Això no és una opinió, estàs dient un fet, per tant no estàs restringint aquest cas. Seguint, tots els drets són inviolables i irrefutables, pertanyen a tota persona, de tal forma que les persones i els poders públics que actuen sempre són sotmetos a la llei, han de respectar-los en tots cas. Les persones hem de poder expressar les nostres idees lliurement, sempre amb respecte i educació, però sense tenir conseqüències de per part de persones que no comparteixen l'opinió. Si intentes regular alguna cosa, hi haurà opinions pròpies que seran callades o altres informacions que venen d'idees que seran limitades. En el moment en què una persona és callada o regulada a l'hora de dir la seva opinió o comentari, no està respectant aquest dret. Per acompanyar l'argument anterior, seguiré un altre on ens preguntem a qui ho regulem. Quan es regula alguna cosa, l'estàs regulant segons els teus criteris, les teves opinions i el que tu creus que és correcte o no. Llavors s'està imposant un tipus de mentalitat a la societat. Per tant, aquesta manipulació que s'intenta eliminar regulant la xarxa social es faria igualment, igualment regulant vosaltres la suposada desinformació sota els vostres criteris. Això ho relacionem amb el nostre primer argument on hem explicat que hi ha moltes opinions que es confonen, on la gent que pensa que el que està llegint és informació o desinformació, quan en veritat és una opinió o una persona que està expressant la seva manera de veure un fet. Quan és regulada alguna cosa, s'està regulant, tant sigui corregir o eliminar, en els criteris i mentalitat de les institucions, persones en general que s'organitzen per aplicar tals exigències. Insistim que l'existència de la veritat, però què és la veritat i com és possible regular-la? Moltes gràcies. El nostre grup és realment conscient del problema de qui regularia i com ho regularia, ja que és molt complicat ser completament imparcial. Però per això nosaltres tenim una proposta a fer-vos, i és que si nosaltres mateixos poguéssim votar i opinar sobre les lleis imposades a la xarxa social, tot seria molt més just i objectiu, ja que nosaltres mateixos estaríem decidint què ficar o no, a més de què acceptaríem a l'hora d'entrar a la xarxa social que estem d'acord. També heu dit que la regulació eliminaria la llibertat d'expressió, i el nostre grup vol recalcar que no volem eliminar la llibertat d'expressió ni les diverses opinions, ja que és una cosa que enriqueix la societat. Creiem que tindre diferents opinions és enriquir la societat i ser més intel·ligent. Però nosaltres volem eliminar la mentida. I la mentida, a més, basada en l'odi que pot manipular a gent més susceptible, ja que podem tindre en compte altres col·lectius vulnerables com gent amb malalties mentals o gent que no té accés a l'educació per tindre criteri propi, perquè com diu aquest article, 250 milions de joves i nens no tenen accés a l'educació. Tota aquesta gent, què fa a la xarxa social? Com podria saber que el que està llegint és real o fals? Per això creiem que la regulació es dona una oportunitat a tota aquesta gent excluïda, gent més vulnerable, a navegar per les xarxes socials d'una forma segura. Digues. Potser a l'hora d'educar, si ens centréssim en aconseguir que tothom tingués educació, guanyaríem més en comptes d'educar o restringir diferents coses, ja que com és que incita l'odi i la violència, en comptes si nosaltres podríem educar el criteri i així nosaltres mateixos
podríem construir-nos millor nosaltres mateixos. Estem d'acord que l'educació realment és un pas essencial per aquest problema, però no només l'educació, gent igualment amb estudis superiors no aconsegueix diferenciar les notícies reals de les falses, ja que, com ha dit la meva companya Maya, 5 de cada 6 publicacions de Twitter són falses. És molt complicat realment veure el que és fals i real tenint en compte la quantitat de fake news que hi ha. Vull recalcar un altre cop que no volem eliminar la llibertat d'expressió, no és el nostre punt. Les informacions falses volem eliminar. I com ho faríem? Quan tu publiques una cosa afirmant, no opinant, afirmant, tens que ficar una evidència que ho respaldi. Aquest debat mateix ho estem fent així. O si no, les opinions no tindrien sentit, no serien reals, ja que no serien opinades a partir d'informació certa. Només volem que les opinions publicades a les xarxes siguin reals, per poder fer debats com aquest a base d'opinions certes, ja que la informació que estaríem buscant seria completament real. Digue'ns. Heu dit que 5 de cada 6 publicacions de Twitter són falses, però això segons qui? Com ha dit la meva companya, un documental de Netflix, que el podeu veure, no me'n recordo exactament com es diu, però va sobre les xarxes socials i el perill de la informació falsa que hi ha. Això, nosaltres volem que quan una persona estigui afirmant, com per exemple allò de la llegia, de la llegia treu la Covid-19, ensenya'ns l'estudi científic, ensenya'ns la prova abans de publicar una cosa. Si tu vols opinar, òbviament tens tot el dret d'opinar, però si tu estàs afirmant una cosa, fica l'evidència per així evitar la falsedat, la manipulació de gent més susceptible que podria creure's que la llegia treia la Covid-19 i ho sentaria per la seva salut. Moltes gràcies. Bona tarda, bon dia, jo sóc la Clara i ara us explicaré el nostre últim argument per a reafirmar que la nostra tesi, que recordo, era que no s'han de regular les xarxes socials per a combatre la desinformació. Però abans m'agradaria refutar-vos dues coses que heu dit. En la introducció heu posat l'exemple de Hitler, que va arribar al poder i tenia, tenia ell la veritat, digués el que digués, ell tenia la raó. Per tant, si ara donem el poder de regular les xarxes socials a l'Estat, estaríem creant una sola veritat. I llavors ja no, la gent ja no seria crítica, ja no tindria la llibertat de pensar el que volgués. I també m'agradaria recalcar que qui decideix què és la veritat, perquè això és una cosa molt subjectiva i és molt difícil de decidir què és veritat. I qui decideix això tindria un gran poder, digues. Però si trobéssim una forma de regular imparcial com l'opció que hem donat, no creieu que seria una molt bona opció? Quina és l'opció, la solució que heu donat? La proposta que jo he ficat sobre votar sobre les lleis imposades a les xarxes socials o qualsevol solució més imparcial possible. Però totes aquestes solucions serien molt susceptibles, perquè si ja esteu dient que, per exemple, 5 de 6 tuits que pos, 5 de 6 tuits de Twitter són falsos, la gent ja no té aquesta percepció de què és la realitat i què no, perquè sempre estan mentint. I llavors com hem de deixar que aquesta gent decideixi les lleis que es posarien a les xarxes socials? Ara seguiré amb el meu argument, que es titula Hem de ser crítics. Com ja deu saber, els esdeveniments socials entre els éssers humans ja existeixen des de fa molt de temps. Les xarxes socials només són una evolució d'aquestes situacions que formaven part de les nostres vides. Com a conseqüència, els rumors, les xafarderies, ja fa molt de temps que formen part de les nostres vides. La desinformació, les xarxes socials o els rumors són només diferents tipus de desinformació. Per tant, si en la vida real no et creus tot el que et diuen simplement perquè ho has sentit, en les xarxes socials tampoc. És a dir, hem de ser crítics. I també una cosa que passa molt
és que en les xarxes socials ens creiem el que algú tuiteja o escriu perquè ho ha dit algun famós o famosa o perquè ja ho ha compartit molta gent i ells no volen ser menys, anomenat efecte d'aix o una barreja d'aquestes dues, que això és el que ara us explicaré i teniu aquí darrere. L'experiment d'aix va ser creat per Salomon Aix, que va ser un psicòleg del segle passat, molt conegut pel seu experiment més famós, que va presentar a un grup de persones aquesta imatge d'allà i va demanar quina de les tres línies era igual que de l'esquerra. Però en aquest grup tothom, excepte un, eren còmplices d'aix i deien una resposta errònia. I molta gent dels individus que van formar part d'aquest experiment van donar una resposta errònia només per encaixar en aquest grup. I això creiem, en referent al nostre argument, que també afecta les xarxes socials, ja que molta gent no pensa en compartir informació per les xarxes socials, només perquè ho fa molta altra gent abans, ells també ho fan. És a dir, hem de ser crítics i autònoms, no podem deixar que algú altre ens filtri la informació perquè nosaltres no ho haguem de fer. Moltes gràcies. Molt bon dia a tots i a totes. Jo faré les conclusions en contra. En primer lloc, m'agradaria deixar clar que no cal regular les xarxes socials per combatre la desinformació. En segon lloc, m'agradaria donar les gràcies a la UAP i a la xarxa Vives per fer possible aquest debat, al nostre equip contrincant i als jutges i al meu equip pel treball fet. Dit això, comencem. El primer argument ha estat el del dret de la llibertat d'expressió. Nosaltres pensem que regular les xarxes socials que no les hem de regular, perquè llavors estem violant un dels drets fonamentals i més importants, el dret a la llibertat d'expressió. Els drets fonamentals són aquells que són inherents a la persona, és a dir, són drets inviolables i irrenunciables, pertanyent a tota persona per la seva dignitat. Restringint comentaris o opinions o informacions que no tenen una confirmació científica, estaríem callant totes aquestes opinions. Regulant les xarxes socials no estaríem complint aquesta llei. El segon argument ha estat preguntar-nos que en cas de reguléssim, a qui ho regularíem? Quan tu restringeixes alguna cosa, l'estàs regulant sota els teus criteris, les teves opinions i el que tu creus que és correcte o no. Llavors estàs imposant una mentalitat en una societat que potser no hi està d'acord. L'últim argument que hem esmentat és el que hem de ser crítics i autònoms. Les xarxes socials són només una evolució de les situacions trobades a les nostres vides. Com poden ser els rumors o les trobades socials, són diferents tipus de desinformacions, ja que és una realitat incerta. Igual que ens trobem en aquestes ocasions a la vida real, també ens hi podem trobar a la cibervida. En conclusió, ens agradaria deixar molt clar que les xarxes socials no s'haurien de regular, ja que ens hem de valdre nosaltres per nosaltres mateixes i regular-nos sols i soles. No podem permetre que una tercera persona ens filtri la informació, i així poder formar una societat forta, única i autònoma, on no cal que depenguem de ningú i cap dret dels nostres sigui violat. Us faré una comparació molt clara i molt breu respecte al nostre punt de vista. En l'àmbit sanitari, si una persona s'aïlla completament, no s'immunitza de res, ni de malalties ni de virus. En canvi, si viu exposat al problema, el nostre cos és capaç de combatre, en aquest cas, malalties o virus més fàcilment. En la desinformació passa el mateix. Estaríeu disposats a no estar immunitzats a la desinformació, tenint en compte que la desinformació no només està a les xarxes socials, sinó al nostre dia a dia? Moltes gràcies. Bon dia, sóc la Sara Rodon i tot seguit exposaré la conclusió d'aquest debat. Abans que res, m'agradaria dir que ha estat molt ric i interessant per part de totes dues posicions. Primer de tot, el moll de l'os de la nostra presentació ha estat la preocupació de què passaria si tornés a sorgir, tenint les xarxes socials com a plataforma de propaganda, un govern totalitari guiat per l'odi.
Hem posat l'exemple del d'Adolf Hitler, sorgit el 1933, o més endavant, el de Donald Trump, cobert per manipulació. També hem esmentat com el nostre cervell s'acostuma a la mentida i a l'engany, fins que poden arribar a resultar innocus. En el nostre primer argument hem defensat que la no regulació deixa via lliure a discursos d'odi i continguts discriminatoris. En el segon argument hem constatat que les fake news poden dividir la nostra societat, creant bombolles socials. En el tercer argument hem explicat que l'exposició a tants estímuls a les xarxes socials pot afectar la nostra salut mental. D'altra banda, les idees principals de l'equip contrari han explicat que les xarxes socials són un gran canal de comunicació i que d'aquesta manera l'internet està canviant la nostra manera de comunicar-nos i que per això afecta a la nostra manera de veure el món. També han parlat de com reduir que a l'hora de regular estaríem sotmetent la gent a crear un privilegi i això afectaria els drets de l'expressió. També ens han assegurat que hem de ser crítics. Hem dit que la regulació atemptaria contra els drets i la llibertat d'expressió i que la regulació, sobretot en remarcat, imposaria un tipus de mentalitat o opinió sobre una societat que potser no hi està d'acord. Voldria acabar amb una frase del pedagog i filòsof Paulo Freire. A través de la manipulació, aquells que dominen en la societat anestesien les masses amb l'objectiu de que no pensin i es sotmetin als seus objectius. Crec que amb aquesta exposició ha quedat ben clar, tot i que hi ha alguns aspectes que compartim amb l'equip contrari, que pel benestar i la salut individual i social és urgent i molt important que regulem les xarxes socials per combatre la desinformació. Gràcies a tots plegats per escoltar-nos, especialment a la Xarxa Viva per organitzar aquesta lliga, a la Universitat Autònoma de Barcelona per acollir-nos també, al jurat i al públic per la seva plena atenció. Moltes gràcies.